Dimecres vespre, a temporada alta, Rafael Amargo ens contarà en exclusiva tots els detalls del seu nou espectacle que estrenarà el juliol i, a més, ens parlarà de la seva relació amb Yolanda, la seva parella. Antoni Carreño, que triomfa als escenaris dels millors teatres de tot Espanya, ens parlarà del seu èxit professional i de la seva vida personal. Rosa de Lima estrena un nou programa i de tres televisió, ple de música, humor i diversió per les nits d'estiu, que ens sorprendrà a tots. Dimecres vespre, en directe, a Ibiza.